Doncs avui vinc a presentar un vídeo que es titula Mamà, no soy aquello que ves las noticias. És un assaig visual d'uns 11 minutets que vaig començar a gravar a principis del 2022. És un vídeo que tracta com a partir de la intimitat i d'anècdotes de la vida personal podem generar coneixement teòric i autoteoria. I res, vaig començar a gravar petites escenes de la meva vida, escenes quotidianes. Havia fet un text prèviament i la feina simplement va ser, d'alguna manera, il·lustrar tot aquest text que jo havia creat prèviament. Per fer-lo m'hi vaig basar en els diaris de l'artista David Bognarovic, és un artista dels Estats Units. Ell a vegades escrivia cartes imaginàries a sa mare, que al final no li enviava, però s'hi adreçava a ella d'alguna manera. I jo m'hi vaig voler copiar aquest format perquè em semblava una forma molt interessant de parlar. Crec que et permetia parlar des d'un altre lloc, a diferència de si jo m'hagués dirigit a un públic molt més general. Crec que parla des d'una altra veritat, des d'una altra realitat, i al final aquesta era una mica la idea. Sí, al vídeo apareixen escenes quotidianes, com poden ser, per exemple, passant temps de qualitat amb amiguis, sortint de festa, prenent un cafè, una cosa com supermundana, superaterrada, supersituada. I al final aquesta era una mica la idea de com les nostres realitats, de com vivia jo la meva experiència com a persona dissident, desplegar tot aquest món i que la gent pogués veure de quina manera la meva realitat s'estava portant a terme, que potser d'una altra manera no tindria l'oportunitat d'explicar. Volia parlar del que és la representació en imatges de les identitats dissidents del gènere i del sexe, del dret a la sobirania de la imatge, i la crítica en general jo crec que simplement no volem ser veus testimonials de les nostres realitats, sinó que volem ser els agents propis de les nostres històries. Jo crec que al final aquesta és una mica la idea de que nosaltres hem d'explicar les nostres històries, hem d'explicar els nostres discursos, no volem que ningú s'apropi d'ells i al final això, volem ser agents sobirans de les nostres històries.